Hem arrencat Antigravity, se'n recorda de l'històric del terminal del que havíem fet. És a dir, que podríem fer goipwin main.go i recuperar el que havíem fet abans, refrescar la IP, la teva adreça pública és tal. Llavors, ara anem a demanar-li més coses. Li anem a demanar, afegeix que cada minut es revisi si la IP ha canviat. Si la IP ha canviat, l'aplicació hauria de rebre el focus si està minimitzada. I anem a demanar-li amb el Gemini 3 Pro, que consumeix més tokens, però és més intel·ligent. Molt bé, analitzat el programa. Té el pla d'implementació. Sembla bé. Tots els plantejaments que fa. Ha trobat un error. Se n'ha donat compte. Està rectificant. De fet, si posem l'arxiu principal, aniria mostrant tots els canvis. Ha trobat un error de compilació. Demana compilar, som-hi. Sembla correcte. Anem a provar. Anem a refrescar la IP. Anem a minimitzar. En teoria, després d'un minut hauria de
hauria de maximitzar i posar el focus a l'aplicació. Però diu que hi ha un error. De moment acceptarem els canvis. El ticker, time 1 minute. Però no sembla que funcioni. Anem a dir-li que tenim aquest error. I a veure què ens contesta. Està reintentant perquè ha trobat un error. Vol compilar-ho. En teoria... Sembla que ha acabat. Molt bé, accepto tots els canvis i vaig a tornar a provar. Molt bé, ara fes que digui la data i l'hora en la que s'ha detectat el canvi d'adreça IP.